L'activitat física i els hàbits de vida saludables representen tota una filosofia de vida que DIR fomenta des de 1979 i que creix amb passes de gegant a la nostra societat. Fruit de l'esperit emprenedor DIR, ara posem al teu abast les franquícies BIDIR, el nou concepte de gimnàs de proximitat que suposa un model d'inversió fiable i rendible. Aquesta innovadora iniciativa ja és una realitat i funciona amb èxit a clubs com BIDIR Granados, apropant la pràctica de l'activitat física cada cop a més indrets de la ciutat de Barcelona. I tu, vols venir amb nosaltres? Ara tens l'oportunitat de formar part del projecte BIDIR i obrir el teu propi centre de fitness, amb el know-how, l'assessorament i tota l'experiència de Clubs DIR al darrere. A què esperes? Fes el pas i informa't. Franquícies BIDIR, una inversió de present i de futur.